Alfons Toledano havia estat un treballador de Zurich Seguros a Barcelona i fins fa poc i durant 2 anys no havia tingut cap problema amb l'empresa. Això va ser així fins que va fer pública la seva orientació sexual en un acte social d'empresa en què va dur la seva parella. A partir d'aquell moment tot van ser problemes i aquest és, segons Toledano, el motiu del seu acomiadament. El seu no seria d'aprovar-se un cas d'homofòbia explícita, sinó d'assetjament laboral, la motivació del qual, presumptament, era la seva condició d'homosexual. Després de mesos patint mobbing i de ser acomiadat, ha portat el seu cas a l'Observatori contra l'Homofòbia. Ha denunciat l'empresa i està pendent de judici. Toledano també impulsa una iniciativa a Change.org que compta ja amb 24.000 signatures. Principalment, sempre ha estat molt bé a l'empresa. Dels 2 anys que he estat, el primer any i mig ha sigut molt bo, ha sigut increixendo, o sigui, tot han sigut elogis, tot ha anat molt bé, i l'últim contracte que em van fer, dels 3 que m'han fet, ha sigut per obra i servei, i ja tenia pretensions de ser indefinit, no?, en qualsevol moment. Llavors, al novembre de l'any passat es fa un dinar, diguéssim, informal d'empresa, de tot el departament, per celebrar que tot anava molt bé, i en aquest dinar pues, tothom va amb la seva parella, jo vaig amb la meva. Es descobreix, diguéssim, tampoc era la pretensió, que la meva parella doncs, és un home, i bueno, a partir d'aquí doncs, el canvi és radical amb la meva direcció i comença un moving majoritablement psicològic i unes pressions. Des de tirar els papers a la cara i tirar-te l'expedient dient esto no me sirve y esto no está bien i coses així, no? I fins a canviar els procediments, o sigui, un dia dir una cosa, com volia que es fes una cosa, el dia següent canviar completament aquest procediment, o el mateix dia, instantàniament, dir-te que això ja no ho volia així, i llavors havia de repetir la feina, que ja estava feta de moltes hores, doncs l'havíem de tornar a repetir insistentment fins que a ella li agradés, no? Li vaig demanar una entrevista per explicar-li què estava passant, o sigui, per demanar-li explicacions de què estava passant amb mi, després de parlar amb molta gent de l'empresa, i finalment em va concedir aquesta entrevista, que ens va costar molt, i em va dir que és que ella tenia un problema amb mi, Zurich tenia un problema amb mi molt greu, i que, bueno, que el que faríem seria que cada dia fes un document, un Excel, en aquest cas, amb totes les feines que jo feia, tot el que feia de 8 a 9, de 9 a 10, des que entrava fins que sortia. La directora li havia especificat a la reunió que el seu rendiment estava al 30%, però Toledano assenyala que sent ja el tercer contracte amb una felicitació directa des de la central a Suïssa, al febrer de 2013, el comentari estava fora de lloc. Amb ansietat continua, clar, perquè també amb molta por, perquè estava veient que perdia la meva feina, vull dir, estava veient que em farien fora, perquè no funcionaven les coses amb ella bé, i jo veia que la perdia, no? No sabia què fer, no sabia com actuar ni amb qui parlar, tampoc et pot saltar la cadena jeràrquica, perquè amb aquestes empreses, si et saltes la cadena jeràrquica, evidentment pots anar al carrer directe, no? I clar, amb por, tot el dia amb por. Es produeixen, pues, com s'han produït en el meu cas, a través d'un moving, un moving constant, diari, i un intent de que tu et rendeixis i deixis la teva feina, clar. Sí, a partir de la setmana aquesta, que estic tota la setmana fent això, llavors quan s'acaba la setmana, doncs la meva encarregada em diu que a les 3, justament abans de plegar, em diu que, bueno, que si li estava prenent el pèl, no? amb un riure despectiu, que havia parlat amb ella i bueno, que es deia que si li estava prenent el pèl. Clar, a partir d'aquí ja vaig caure radicalment, ja vaig agafar una ansietat terrible i em vaig passar tota la tarda plorant, vaig anar al metge, vaig agafar la baixa i a les 2 setmanes em van acomiadar. I l'acomiadament és incorrecte perquè l'obra i servei per la que jo estava contractat ni molt menys ha acabat. És més, han substituït el meu lloc amb una altra persona i hem presentat la denúncia per això i pel tracte rebut.